El vaixell oceanogràfic ha de cercar les dues nines desaparegudes a Tenerife ja ha arribat a l'illa Canària. L'embarcació té un sonar i un robot submarí i està capacitat per trobar objectes dins la mar de fins a 2.000 metres de profunditat. Està equipat en 7 càmeres, pot enviar imatges en directe i fins i tot pot recollir mostres. Ara s'espera que puguin ajudar a trobar les dues menors desaparegudes juntament amb son pare des del passat 27 d'abril.